abans. Ara us oferirem una obra de teatre que se diu La comèdia de l'home. Sabem que fa calor, que està l'estrès, però per demanar que no passeu molt de renou, que no vos mogueu, no m'ho poseu que diguis enmig, per favor, perquè en un moment donat han de passar. Ja no donaré més instruccions. Només vos he de dir que quan acabi, que cauen els telèfons mòbils. O poseu-los en mode avió. Quan acabi la funció, no me n'aneu. Els que li soni el telèfon sortirà a fer la funció en el doctor. Molt bé. Llavors, quan acabi la funció, no me n'aneu, perquè vos han de llegir un testament. Sabeu que dia 21 hi ha una sortida a l'església de Santa Eulàlia i el professor Àngel Genet vos ha de llegir un testament que està relacionat amb el misteri d'aquesta sortida. Per tant, no me n'aneu. I en acabar hi haurà boques i gelat, que sabeu que és un berenar solidari que els bombers que se recaptin seran els fons mallorquí de solidaritat. I després, en el final, perquè me van dir que era més tard, això no ho podem. Després de Nàngel, com que no m'ho podien dir, doncs, a ball de boca, sempre no tenen el final. Bé, no passa res, tranquils, que no hi pot haver pànico. Comença la funció. Benvinguts a la comèdia. No em demaneu qui som, vos ho diré tot d'una. Jo som una deessa. I visc aquí, en aquest temple, el temple de la bona sort. I com que les històries que passen al meu veïnat és molt divertida, vull que vosaltres, sí, tots vosaltres, les sapigueu fins per banda. Tot passa entre aquestes dues cases. Aquesta que veig aquí és la casa d'un home pobre i vell. Li viu un Euclió. Fins ara vos diré quin nom, Euclió. És un home abat. Estret com ell tot sol. I no es fia mai de ningú. Però ara sí que no. Ha trobat enterrada a casa seva una olla tota plena de monedes d'or. Què n'ha fet? I doncs l'ha tornat a enterrar, ben endins. No ho ha dit a ningú. Tot el dia la vigila. En la nit no dorm per por dels lladres. De dia no està tranquil ni un moment. I doncs, heu de saber que Euclió té una filla, una rata preciosa, i un home també vell, però molt ric, que viu en aquesta altra casa, anomenat Mirador, s'hi vol casar. La demanaran al Euclió, i Sabat, que no pensa més que en la seva olla, li diu que sí, que s'hi pot casar. Tot perquè ja està arreglat, no és vera? I no, encara hi ha un altre problema. La filla de Euclió i el nebot d'Enric Mirador s'estimen, estan enamorats. Què passarà? Ja ho veureu. Ara, obriu ben els ulls perquè la història comença. Ja podem sentir com el vell Euclió es baralla amb la seva criada Anastàfila. I pels crits i llamecs, jo diria que li dona una pallissa de valent. Som-hi, que això comença! Per això
una desgraciada. Tinguis una mala veure, digna de la teva voluntat. Per quin motiu fa fora de casa meva d'aquesta manera? Calla, per banyar. Passa, s'aparta. Mira, camina, por aquí. Ai, perquè no tenc un carrot, perquè si no te donaria... Anem a estendre i ho acaba de somriu. Que has ficat teva d'aquesta manera? És et diu que enxerra entre dents. Si sapessis el que te faré. Passa cap allà, més, tu aquí. Si te mous un pèl, o te gires abans que jo t'ho mari, rebràs més garrotades que un nas a veí. M'has sentit? Davante! Tu aquí! No havia vist mai una dona més criminal que aquesta. Només fas pena que me faci qualcuna, que n'assumi a bon temps amagat sol. Sempre me la fa passada. Deixeu-me anar a casa nostra. Comprovar si això encara és on era. Quin m'ha petat que me dona aquesta? De desgràcia, quina bogeria ha tingut un tramo? Trista de mi. 10 vegades cada dia em fa fora de casa seva d'aquesta manera. El tenint no dorm, tot el dia feu a casa seva. Pobre de mi, me mata a cops. No sé què he fet. Surt a casa nostra, on s'ho pot descarregar. Ara que he vist que tot es passa davant, un poc més me pega una tant de cop. I tu, vinga, passa cap endins. Vinga. Guardes interior? Què que guardi d'interior? Deu ser perquè no s'enduguin les parets llargues. Perquè que no, que no hi pot venir a casa amb més. No tenim més que buidor i te gallines. Mira, aquestes gallines. Vull que me les pagui. Són pobre, jo he dit ben alt. Pobre, pobríssim, però me conformo. Au, entra i tanca la porta. No deixis entrar persones estranyes. Vine aquí. Perquè ningú te demana fa, vull que el paguis. I si troba vencer, te rebentaré. De Sanyo, si te'n demanes, diràs que també Sara. Els martells, els ganivets, els talcs, i tot això que venen a demanar els vingadets, diràs que van contundar i fa dir tot. Perquè quan jo no hi som a casa nostra, no vull tancar ningú. I fins i tot això t'he dit. Si la mateixa deessa de la bona sort. En persona que és, no la deixis entrar. Van a casa. Sí, la deessa de la bona sort, com que diràs? Escolta. Poc me preocupa aquesta de venir a nostra. I jo, que aquest sentent, la primera de la nostra porta. Calla, vés aquí, ens van a generar. Fes el favor de tancar la porta amb pany i clau. I ara tornaré. Quina pena no haver-me d'anar, quina pena. Però jo sap que me faig, sí. Avui, els sacerdots repartiran una moneda de plata entre els pobres, un per barca. No sabia mai que un pobre per una moneda no faci un viatge a peu. Jo, si no demano res meu, i ho dic passar, senyor pensarà que tinc com a però ja vaig jo ben alerta de mostrar-me el tresor. Però desgraciat a mi, la gent me va per el carrer i me saluda més amablement, més que mai. Me diu, bon dia senyor, com es trobau? La nina està boneta. Jo que vull que les me deixin en pau. Ara, deixeu-me partir, on aneu? Tornaré tot d'una. Germà, escolta la veu del seny. De quin seny? Del meu. T'escolti, no? Xerra, germà. No penses que ho faig per interès. Digues de pressa que vols. No tan de pressa, que la fem de xerrar és molt sèria. Tothom diu que les dones són les perderes i xerrataines. Però jo sé que tu m'estimes i tu saps que jo t'estimo. Per tant, escolta
T'escolta, disposa i mà. He volgut demanar-te el millor consell. Això què vas dir? Voldria que fos un fet. Digues que una punyetera vegada. De què es tracta? Vull que et casis. Què dius? Que et casis. Ai, som home mort. A qui teva hi falta una dona. Pobre de mi, et cervell. M'ha fet un sotrat. Fes el que t'he dit a teva. Què és això? Estiràs ben cuidat, roba neta, ben penjat, engreixaràs. Som massa vells. Però m'ho pintes tant. I tant, has de ser valent. Tu ets un home ric. Pot triar la lota que vulguis. Tu la tries. Me dius que te la demani i jo te la demani. Hi ha tantes dones riques, tantes fortunes. Em deixes dir una paraula. Digues, digues. Jo penso que les dones riques, amb aquelles fonts, amb aquelles aires de grans senyores, no en cauen bé. Jo m'estimaria més una loteta guapeta de la casa. Aguda. Modesta. Deixa't anar tantes paraules. Tu ja la tens triada. Digues, qui és ella? T'ho diré. Coneixes Napoleó, el nostre pobre veïnat. El conec, una bona persona. I doncs té una filla. Aquesta avui. No digues res. Basta de discursos. Que sé el que vol dir, que és pobre. Però jo, pobre com és, la vull a ella. Que el teu cosí que tot et vagi bé, germà. Així ho espero. Que vols res més de mi? Que estiguis bona, germà. I tu també, germà. Un fracàs. Ja m'ho veig això. Se m'apareixia a mi que anava per no res. Per això anava de mala manera. Anava al cor ni cop. I se n'ardats. Ni malades. Pobres, de les que no la dol. Que també ni un. Vaja, nostra. Salut, sort sempre, Napoleó. Que bon dia. Que es deus teuant. I tu què? Et va tot bé? Alerta, quan un ric diu paraules amables a un pobre. Aquí estan sumats so, no vol prendre, no me'ls anem jo. Digues, et trobes? Ai, pobre de mi, no gaire bé. De tot més. Si tens tranquil·litat, ja basta per dir-me bé. La criada deia qualque cosa de so. Per això, el diré ja sentient cor, quan diria que ja a la bruixa. Que ja eres tots. Ai, no, pobre de mi, m'aquell de la meva pobresa. Tinc una filla, com són tan pobres sense papers, no la voldrà ningú. Això no et digues. Estigues tranquil. Jo t'ajudaré. Si necessites qualque cosa, basta molt de mans. Què diu? Ara ofereix, era de fer l'entrada per anar. Me vol robar sol. Me fa mal l'espira. Amb una mà, la dona espata. Amb l'altra, té la pedra. Amb un ric posa la mà, posa mal de cas, has de conèixer bé. Que, escolta, sí. Vull parlar del nostre rei comú. Tan desfet, com del meu. La mamà, que ens ensuma sa malada, estic segur. I ara que els veié, me vol robar. Estic segur que pensarà que m'enriquer quan li demani la filla. Els pobres són mal pensats. La pobresa, els pares confiats. Salvat és allò que mai s'ha perdut. Un moment no tinc tant de cop. Tanca't tu, mirador. Vols res de mi? Gràcies, Napoleó. Et voldria fer un parell de preguntes. Parla. Què penses de la meva família? Bona família. I de la meva família? Bona família. I de la meva mare? Bona família. Jo, per ser meu pare, sempre t'he considerat un ciutadà sensatat. Sempre t'he valorat el que fas. Si aquest creu que jo vol, és que no vol fotre sort, estic segur. I ara que vol de mi. Ara que no us en dic el que pensàvem de l'altre, et vull demanar... Et demano la teva filla per esposa. La m'adonaràs. No està bé viure-se d'un pobre que no té cap mal. Però si jo no m'ho vull de tu, I no, perquè me demanes la filla. perquè gràcies a mi tu vaig esmirar fora. I jo gràcies a tu. Però tu ets un home ric i jo som pobre, pobríssim. Tu saps que soli no sap com es pensar. Soli sempre queda amunt. Quan més et facin bones persones, millor. Accepta aquesta proposta.
Però si jo no tinc res a donar-li, ni queixada. És igual, no n'hi donis. Siguis bon amb l'altre i amb bones maneres, ja em basta. Jo, que ho deia. O sigui, creus que hi he trobat un tresor? Tresor, ja no se'n troben. No importa el motiu. Però no m'ho robes. Serà ma mare! Què passa? Això no m'ho veure! No sap res, què és poble? Què estic intentant? Els pobles són així. Si un ric s'acosta a un poble, el poble, en lloc de creir-ho, desconfia i mal pensa. La pobresa tot ho fot. Així que no un cas perquè el meu sogre no ha mogut. Paciència, bruixa. I que ja se llengua quan vinc a casa un altre amic. Se llengua! Com t'ho dirò? Perquè em dius això? No m'ho Però què dius? Això no va per tu, no t'enfanis, com? I doncs, no me'n deus dir. Amb una condició, rebre-la sense un cèntim. No, és el senyor. Mos podem casar amb mi. No, sí, te la promet, però has de recordar. Safia i ni un cèntim. Ho sé. Ho sé, i jo sé que ric sempre ho embullau tot. Que tu m'ho vas dir i jo te vaig dir. O em tractes o em tracta. Mos podem casar avui i demà. Sí, te pot casar, ui. Ja si són teus. Ai! I què? Què més? El vaig preparar. Vols qualque cosa especial? I t'ho dic. I t'ho dic. El fet que vine en jo i no me n'he manegat. Estic segur que aquesta has sentit xerrar que jo tinc amagat tot. Sí, té tant interès, per això val aquest casament que se vagi enviar. Estàfila! Estàfila! Que ja s'ha anat a dir a la gent del poble que donaria dos bes a les qui s'ha casat no sabia. Estàfila! Que sortís! Vinga, t'havia sobre els plats. He promès a Safia. Avui se casa amb el menjador del nostre veïnat. Oh Déu! Oh Déu! Però això és impossible? Calla, vés-te'n. Fes que tot estigui a punt. Jo vaig a l'escolar. Tant que se porta, com tot una. Servitud. Oh, desgraciada de mi, què puc fer jo? Ai, pobra filla de l'amo. Tan enamorada com estava jove i colla, pobreta. Ai, tant com s'estimen els dos joves. Ai, com dos colomats, com dues papallones. Ai, pobreta, jo ploraré. Fèlia! Fèlia! Ton pare pot quedar amb un vell! Ai, Déu de la bona sort! Ajudeu-me! Fa 5 minuts que has de llogar i ja me les digues per a mi. Torn de plaça. He comprat menjar, he llogat en aquests cuiners i aquestes ballarines pel sopar de nostres olives. L'amo m'ha dit, vola cap a nostra i xapes tots els il·lusions. Se cansa pare follasta i de qualque xapó. A lo que sabia, atenció a tocar un pany. Ruc, més que ruc, jo no he vist mai cuinar un cuiner a trossos. Vull dir que com que tenim 2 cuiners i 4 cobos, toca un cuiner i 2 cobos per cada cuina. Perquè ho saber que avui l'amo es casa. I aquí se casa! En sa filla de Napoleó, el nostre veïnat. Tan pobres que va de tot el nuvi i no gasta ni 5 per segon de temps. Pobre escurat, com s'espina de pell deixada per un gos. I tan estret, com no n'hi ha d'altres. No ho és. Així t'ho dic. Quan sent fam, que no és tots els dies, però de tot punt que surt per la xemeneia. En el llit estava perquè no se li escapi la I quan es balla, ja m'havia glorificat per l'aigua que vessa. L'altre dia se'n va anar a les barbetes i quedar sense ungles. Segura que va demanar tots els ratallons i se'ls en va dur un per un.
I doncs, estem ben arreglats, perquè aquest és una bar a verament mare. Voldràs dir una bar? Generosament bar. Em sembla que aquí patiré fam. Fa tanta com en vulgueu. Jo diria que casa sabia per llevar-se una boca damunt un plat de taula. Si l'estrella ve d'aquest debat, són gent que no sua per no perdre suor, que no van per setmana de sol per no arrossegar fundamental. Bé, basta. I de vosaltres dos és el millor cuiner? Jo! He dit que el millor cuiner, no el millor lladre. Com a cuiner, serà. I tu què tens que dir? I doncs em vigilaré, perquè faci poca cosa. Perquè aquí, de pispa, res. El papi ja ve d'aquest pare. Aquell que quasi nada. Tu el dius! Tu ets! Basta ja! Passeu per sols. Passeu per familiar. Oh, amiga meva, jo crec que avui no podrem ballar l'alça de sa bona sort. Ja que van sense sopar. No en sap, no s'aguanta. I ple no es vincla. Vinga, vosaltres dues, aquella. Vinga, entres, cap aquí. Que prou i cap endins. Tu, Cambrió. S'altre i cap allà. A mi m'ha donat el més petit. I no te tocarà la ballarina grassona. Eulàcia, tu, cap endins, també. I doncs sí que a mi m'ha tocat anar a cas de tan ronyós. Calla, i vine en jo, sí. De seguir. Està filant. Vine jo, li suporta. I me demana. Són jo, el Vitoli. Que t'encarreguis d'aquest cuiner i d'aquesta ballarina i d'aquestes provisions nostres? Em nega de dir que ho deixàs tot a la cuina de Napoleó. I el vi? No te preocupis, que et podem després de la taverna. I feia? I no tenc lligues. Que tindrà poca vergonya. Vinga. A veure si vol un flotant que mereix la casa. Vinga, cap endins. Entrau. Trau. El loteta. Quina opció voltant grassona. Dirà que se'n va de cap mantenita. T'assegur que t'aprimarà la bulla. Escolta, guapa, tu ets un passaperdera, no? Jo no faré el tot que pugui. Quina feinada. M'he de carregar de dues cuines i de dues cases, perquè després no surti res a taula. Pobre Licònides, quan se n'assabenti de tot això, en el món s'estimarà fred. Vitoli! Licònides? El meu bon com ha fet cridar. No sé què deu voler, però vés-hi tu primer, que jo ara ve. Abans, vull veure la meva estimada, la Fèbria. Fèbria, llum del meu dia, pou de la meva set. Seny, home, seny. Assossega't. Que això no és bo, que no menges. Això no va bé. De febres, n'hi ha moltes. Moltes veneres, moltes poca pena, moltes imbècil. De Fèbria no n'hi ha d'altre en tot el món. De Fèbria només n'hi ha una, la meva. Jo me'n vaig, perquè quan l'amo per l'Oremus, les meves costelles perillen. Casa estimada on ell hi viu. Casa rica perquè ella hi és. Fèbria! Fèbria!
I tu no estimes en aquest home? No, no l'estim, no. Però pensa segurament que en Megador és molt ric. Ai, si jo tanqués topés. Ai, si trobàs un tresor. Entregaria tot so. I mos casaríem després. Oh, aventura impossible! Oh, impossible destí. Tu m'estimes per amor. L'estim per mi. Però alerta! Que ve mon pare i te n'has d'anar d'aquí. Adéu, estimada. Adéu. Que jo sempre vull ser teu. Avui, finalment, he volgut treure el ventre de penes. He pensat, avui és el casament de sa nina. Ves al mercat i compra menjar, així que me'n vaig a plaça. Demà en cabal el peix i el troc cap. El bou, cap. La vedella, cara. La tonyina, cara. El porc, cap. Tot és cap. I la boca que està en cato. Perquè va de peix! Ai! I aquí les plantetes estan cato, que els mercaders són un poc vergonyes. I m'he dit, per què gastar el peix en dia de festa si després vas com tot l'any? Ah, no. I m'he dit, i fet consciència i a pensar. Avui tornaré a filla sense res. Ella que surti vestida de ca nostra i ja està. Amb aquestes floretes que he trobat faré una coroneta senzilla i modesta. I ja està. I a la cerimònia cremarem aquestes herbes que faran un bon olor. I en tot estarà llest, perquè si no... Què faig? La porta oberta. Sense que jo ho mani, rebrà més garrotades i dir adeu en el llum del sol. Vau entesos! I ara què fem? Si el tram us pegarà! I si m'honoraran per bé totes les casseroles, he volgut llogar per una moneda. N'hi hauré pagat dues a Can Metge. Ja torna! Per cert, vai on vai, sempre vendrà amb mi.
Vosaltres, tornàveu dins. Vinga, ja estic tranquil. Passau, que vos paguen per fer feina, no per tocar. Ai, mare, per menjar! Ja vinc per cuinar, no per rebre. Ja veus en quins em vull ser finca. A Sant Pobre, qui fa negocis o tractes amb un ric. El manegador, per exemple. Sempre que pot, me passa trebeta. Sí, que me val fotre això. Però... sempre. I a més, es pollastre. Se me l'ha vist. Es gall. Va començar a gritar a prop on estava enterrada aquesta. Escola va pegar un pot. I vaig entafalar la mà de la cara i la vaig deixar estès. Allà! I el mateix faré qui fa jo a prop d'ella. Sentiu? El Clió. Que? Escolta, Clió. T'hauràs de donar un poc més per si no se't desteu aquí. Magador, jo som pobre, pobríssim. I perquè m'hauria de disfressar amb un vestit de ric. M'hauria de disfressar de pobre. Després de dir-vos que tengo el teuí. Dius, per què? I tu m'ho demanes. Tu que m'has ficat a 500 cuiners en 6 mans cada un. I a més, aquella ballarina grassona que se'l menjarà tot, com si fos parat per escala. Vinga. Basta de feines a ben meu. Avui ja sopar per tothom. I a mola. I de vi, tant com en vulguis. Tu i jo tots sols. Vull durar una olla. Què? Sí, una olla de bon vi ranci. No, jo no veuré.